Home, si et dic la veritat, jo sempre, clar, sempre t'he patit, hòstia, a la universitat no sé què, i clar, ara clar, no he anat a la universitat perquè he estat fent producció musical fins ara, i sempre he tingut la curiositat, hòstia, que guai, no estudiar a la universitat. No sap exactament per què, però li diuen el Justin Bieber català. Té 20 anys i està estudiant producció musical. I amb aquests interessos, el més normal és que la seva xarxa social preferida fos Musical.ly. Però és que, a més, s'ha arribat a convertir en un dels seus representants a Espanya. Va començar penjant alguns vídeos d'humor i ara en penja un o dos cada dia cantant amb el format de lip-sync. El segueixen fins a 508.000 persones que des d'ara es diuen cotilles. Ja l'han entrevistat a TV3, a Catalunya Ràdio o a Adolescents.cat. I avui ens toca a nosaltres entrevistar en Jan Cotilles. No em considero famós, sí que quan vaig pel carrer algunes persones em donen fotos i això. I canviar, no. L'únic que ha canviat és que puc fer coses, com ara mateix, estar aquí amb vosaltres, doncs sortir a alguna revista, alguna entrevista a la tele, a la ràdio, coses així, que a mi realment m'agrada, i jo crec que ha canviat en aquest sentit això. Sí que, m'ho prenc com en plan en sèrio, més que una feina, m'ho prenc en sèrio, i evidentment si algun dia fent publicitat o marques i tot et donen la possibilitat de viure d'això, doncs estaria encantat, la veritat. No sé com vaig descobrir exactament Musical.ly, em sembla que a través d'Instagram d'algun vídeo, i sempre m'ha agradat provar noves aplicacions i vaig descarregar-me l'aplicació, vaig mirar una mica com funcionava i vaig començar a fer vídeos de comèdia. Em va agradar l'idea aquesta de poder representar altres gags fent playback i a partir d'allà em vaig enganxar bastant i fins ara. My God, look at that face, you look like LeBron James. What does the fuck say? Shut up! Doncs sí, la veritat és que estic bastant enganxat, bàsicament perquè quasi cada dia, no dir cada dia, penjo 2 vídeos com a mínim, i clar, això em fa estar pendent de les xarxes, mirar els comentaris, els likes, o sigui, jo diria que estic viciat. Siento despertarte tan temprano, pero hay un monstruo en el armario. Ara, projectes, bàsicament tinc ser molt més actiu a Instagram, posar-me les piles a Instagram amb fotos i tal, i YouTube, sobretot YouTube, o sigui, tinc moltes ganes de començar a publicar vídeos a YouTube, i serien aquests 2 projectes, Instagram i YouTube, és els meus projectes que tinc ara per fer. Jo mai havia imaginat tenir tants seguidors i anar pujant cada dia. I com a consells, bàsicament, deixar de banda els comentaris dolents. O sigui, tu fer el que t'agrada, centrar-te amb el que vols fer i ser constant. La constància és molt important a les xarxes socials. Qualsevol gènere de música m'encanta, però la que més escolto i de fet la que m'agrada produir, que jo a la meva casa produeixo música, seria l'EDM, que és Electronic Dance Music, música tipus David Guetta, Martin Garrix, d'aquest estil. Sempre de petit m'ha encantat la música, m'ha encantat produir música, fer de DJ, i quan vaig acabar quart de l'ESO, en comptes de fer batxillerat, vaig passar a fer producció musical, equival a un grau mitjà. Em va venir una mica que el meu pare també és muntador musical, sempre de petit, veient com treballa ell, sempre he estat en contacte amb la música i tot el que feia ell, i jo crec que això també ha influït una mica. O sigui, encara no em faig l'idea en plan d'imaginar-me ja en un estudi sent productor musical, però evidentment en un futur m'agradaria poder fer alguna cosa relacionat amb això, estar en algun estudi de producció musical, treballar amb altres artistes, això m'agradaria bastant.
come to me. I got fake people showing fake love to me, straight up to my face. We gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world we own. I'm coming for you. Bad things, funny as hell. Think it's oh my god, that's my baby. Bàsicament això, pensar què m'agrada fer, tenir clar què t'agrada fer, què vols fer en un futur i a partir d'aquí doncs, decidir què és el millor per tu. Jo en el meu cas la música m'encanta i vaig dir, o sigui, tinc clar que vull fer alguna cosa amb la música. Si hi ha alguna cosa relacionat amb la música o algun camí que s'apropi a alguna cosa, sí que potser vaig a la universitat. Sempre també m'ha cridat una mica l'atenció en plan tema màrqueting, manager, perquè a les xarxes socials això ja té molt a veure, això, el màrqueting i les marques, i potser sí que més endavant sí que estudiaré algun plan relacionat amb el món de les xarxes de màrqueting, d'influencers, bueno, alguna cosa així. Ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Per l'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu.